L'avventura paghiando nuestra osud řídí naše věci lépe než my sami. A než jsme vůbec sami mohli očekávat. Vidíš, přítel Sancho, další nový obr, se kterým se okamžitě pustí v boji a dobyjí tím velké slávy. Zase obr, ale o tom se píše již 400 let, že to jsou jen větrné mlýny. Drahý pane, je to jen iluze. Literatura je sama iluze. Pro měsíc autorského čtení 2016 přeložila Dana Hábová. Tak, dobrý večer, dámy a pánové. Vstoupili jsme do posledního týdne měsíce autorského čtení a já mám tu milou povinnost představit vám v rámci naší katalánské minisekce básníka, překladatele, literárního vědce a pedagoga, kterým je tento muž Xavier Farré. Jak jste zvyklí, tak něco málo z jeho života. Xavier Farré se narodil v roce 1971 a pochází z malé vesničky poblíž katalánské Tarragony. Vystudoval katalánskou filologii, teorii literatury a srovnávací literární vědu. Poté odešel do zahraničí, konkrétně do polské Poznaně, kde vyučoval katalánštinu na tamní univerzitě. Pak jeho kroky vedly na univerzitu do slovinské Lublani, aby se pak opět vrátil do Polska, kde momentálně již 10 let působí jako lektor katalánského jazyka, literatury a kultury na katedře románských jazyků a literatur Jagiellonské univerzity v Krakově. Xavier kromě své literární tvorby překládá z polštiny a slovinštiny, nejen do své rodné katalánštiny, ale i španělštiny. Na svém kontě má kolem 30 přeložených titulů. Nalezneme mezi nimi romány, eseje a divadelní hry, ale především se věnuje poezii. Z polských autorů zmiňme například básníka Adama Zagajevského nebo nositele Nobelovy ceny za literaturu Česlava Miloše. Ze slovinských pak třeba Aleše Debeliaka. A co se týče jeho vlastní tvorby, tak je autorem, nebo vyšlo mu 5 básnických sbírek. První, která nese název Jox Communs, společná místa, mu vyšla v roce 2004. Poslední pak před 2 lety, v roce 2014, který nese název Punt, Rere, Punt, tečka za tečkou. Jako básník a překladatel v jedné osobě má silnou vazbu na střední a východní Evropu, což se vlastně odráží i v jeho tvorbě. Jinak jeho básně byly přeloženy do španělštiny, slovinštiny, angličtiny, polštiny a švédštiny. Kromě své vášně pro poezii a literaturu vůbec holduje alternativní hudbě. V mládí byla dokonce pro něho hudba mnohem větší vášeň než literatura. A jinak mi na sebe taky prozradil Xavier, že je nahruživým plavcem.
Tak toto je v tuto chvíli všechno. Já předám slovo autorovi, aby nám přečetl něco ze svého díla a básně, které nám přečte, uslyšíme v katalánštině. Et paso la paraula. Bé, bona tarda. Dobré odpoledne. En primer lloc, moltes gràcies als organitzadors per haver-me convidat. Jsem na prvním místě bych chtěl poděkovat organizátorům tohoto festivalu, že jste mě pozvali, že mě pozvali. Per mi és un doble motiu d'alegria perquè faig un recorregut per tots aquells llocs que habitualment tracto en els poemes. Pro mě je to dvojí radost, protože poté mě čeká cesta po místech, o kterých vlastně mluvím ve svých básních. Aquesta, diguem-ne, Europa Central, que no sabem exactament què és. Fins i tot, l'altre dia vaig llegir un comentari que deia que ningú no sap, excepte Claudio Magris, ningú no sap què és Europa Central. Però tothom té una imatge del que és, més o menys. Hlavně proto, že vlastně tady ta cesta po střední Evropě, což my nevíme vůbec, co je to střední Evropa, ale všichni, nebo co to je vůbec konkrétně střední Evropa, ale všichni máme jakousi představu, co to je. Mm-hmm. Puc començar la lectura. Silenci. És el silenci de la nit, trencat només amb el motor d'un cotxe, massa ràpid. Aviat trobarà el seu final. O amb els grills, que anuncien el llanguiment de l'estiu, de les pells colrades fins al sofriment d'un sol que esdevé sempre més trist com el preludi de les noves estacions. Noves i velles, repetició que ens allunya, com un autobús en deixar l'estació. Dels desigs que corren massa ràpid, atletes que donaran positiu en tots els controls i enmig el silenci de la nit, el cos que encara es desperta per la calor, la ment que s'entrena per a nous canvis i el xerric dels grills constant es perd com el record d'una nit, d'una calor que s'ha apagat. El llenguatge fora del llenguatge que et retorna, esbiaixat bumerang que ha perdut un cantell i s'allunya més cada cop que el llences. El descobriment del silenci, a l'intent de pèrdua del record. Elegia... Aquí sí, aquesta elegia la vaig escriure a la mort d'un amic que ens unia molts punts comuns, principalment també aquesta fascinació per Europa de l'Est i Europa Central. Ell era traductor de l'hongarès. Va morir molt jove i aquí hi ha alguns elements que fan referència directament a ell. Tuto báseň, chvalospěv, jsem napsal po smrti svého přítele. Nás spojovalo velmi mnoho, hlavně ta fascinace východní a střední Evropou a on překládal z maďarštiny. Elegia, a l'Eloi Castelló, In Memoriam. 1. És una veu que m'anuncia la desgràcia, una sibila que intenta amagar-me el punt final per posar a la història, tot en paraules no dites, silencis, espais per omplir en una foto fixa. Arriba des de més de 2.000 quilòmetres, la veu travessa l'espai per aturar el temps en un segon, en un minut, en un glaçó. 2. En un segon, en un minut, en un glaçó en què es converteix la teva imatge. I ara les converses no s'iniciaran amb un dels teus cigars.
Es consumirà la cendra abans de tenir el record. La recollirem a l'endemà, igual que una festa iniciada massa tard, igual com els retalls de converses absents. 3. Igual com els retalls de les converses absents, sense inici, sense final, i alguns interludis tan buits com les pauses en un teatre. Demanar una cervesa per veure ràpid, la consumició de la vida, per deixar-la a mig acabar, com qualsevol comiat. I les paraules no s'adrecen als companys, són un diàleg amb l'obra que segueix. 4. Són un diàleg amb l'obra que segueix endavant, sense adonar-se d'aquells que falten, que s'han perdut en l'altre acte, que han abandonat la seva butaca i que ja no hi tornaran. Per uns instants es veurà encara la figura com un motlle i després, en encendre's els llums, ningú no notarà que allí hi havia algú assegut. 5. No notarà que allí hi havia algú assegut qui no s'hagi fixat en els actes anteriors. Però tu saps que el detall sempre esdevé la clau de la comprensió. Per això, perdre's un sol acte es converteix en un sacrilegi difícil de perdonar. I tu ja no has entrat. Has dirigit les portes, les passes vers la sortida. La porta ja era oberta. 6. Vers la sortida, la porta ja era oberta, vers la sortida fosca com una nit a mitjans de desembre. Només s'hi advertia el vermell del cigarret cremant i també s'ha apagat foc poc després. On buscarem ara aquella olor forta? En els racons dels mobles, en les cadires, en un esmorzar compartit a les 12. 7. En un esmorzar compartit a les 12, seguint el ritme del teu rellotge natural, sóc animal nocturn. Les celles enganxades a la pantalla de l'ordinador per desxifrar vestigis d'una llengua no indoeuropea com per buscar unes arrels llunyanes per arribar a un origen incert en els mots. Combinació de sons per retornar al sentit. 8. Combinació de sons per retornar al sentit, la dignitat de la parla, com si s'hagués d'assolir, igual que en una recerca de títols. Ben al contrari, tu ja tenies els títols en començar cada frase. Era com una feina de pica a pedrer, anar modelant per arribar a la forma còpia que l'autor preveia. Despuntava ja el dia, s'acabava el desfilar dels sons, enmig del silenci que regnava, fins a l'últim punt fixat. 9. Enmig del silenci que regnava fins a l'últim punt fixat, que ens resistirem a veure escrit. No el posarem, tu tampoc. L'ordinador encès fa pampallugues i demana encara el so dels dits per seguir escrivint paraules, paraules, frases, paràgrafs, pàgines i signes de puntuació sense el punt final, sense la petita taca negra que ens separa del silenci. Sabem que els llibres continuen en la ment. 10. Sabem que els llibres continuen en la ment dels lectors. Les paraules segueixen existint, creant nous mons, fent reviure les taules, les finestres, les ciutats viscudes i no viscudes. Com les vides que es deixen de viure, així els llibres segueixen en altres vides, en altres pensaments, en la reformulació dels mots, en la seva lectura per retornar al record. 11. En la seva lectura per retornar al record, en cada mot que s'ha de saborir, fixar lentament, i els mots que compartíem ara seran encara més nostres. La identitat. Pare, m'has de menester? Sí, torna a casa aviat. I ja ara quina casa? Sí, t'hem de menester. Has marxat. Per què no has dit a quina hora tornaves? 12. No has dit a quina hora tornaves? Esclar, busques un altre cop la marca del llenguatge, el joc
amb els pronoms febles, tan febles per poder-los combinar com l'absència delimitant tots els espais de la memòria, els metres quadrats amb què imaginem el buit, un silenci, la capsa del teu tabac. 13. Un silenci, la capsa del teu tabac, que s'ha tancat per darrer cop, com les anècdotes en l'imaginari centre europeu que repeties, l'eco que ens arriba fins a nosaltres. He estat hongarès, austríac, croata. Vostè ha viatjat molt, oi? Jo? Mai no m'he mogut d'aquí. 14. Mai no m'he mogut d'aquí. L'únic que he fet és travessar ponts. Tu eres les teves anècdotes. Et definien, t'hi reflecties. Has creuat molts ponts, reals i imaginaris, llargs, amples, com un Danubi mandrós, esmolats, com mots difícils. 15. Esmolats com mots difícils, per arribar a crear un món. Creaves mons en els mots que ens donaves. I ara aquests mots, els pronoms, les frases, els paràgrafs, les pàgines, les comes, els punts, no ens serveixen per fer-te tornar. El llenguatge s'ha revelat com un traïdor. T'hi buscarem el seu llindar perquè has callat. Nues les parets. 1. Nues les parets, nus els mobles com blocs de fredor, càmeres ocultes, nus els llibres. En obrir-los les fulles ressalten la seva blancor com un llençol després de rentar sense traces. S'han escapat les paraules, els punts, les comes, els signes que ara torno a modelar per crear la teva imatge. Sobresurt, somriu i prefigura la plenitud. 2. Sols els pensaments, com un llapis enmig de la taula, no escriuen cap ratlla, cap mot, només la mina oblidada, negra, deixa un polsim. I en descobrir-lo hi llegeixes una imatge, perquè tots els signes són símbols de la mateixa imatge, dibuixada amb els pensaments, per escurçar una distància, per arribar a tu. Treus el polsim i en veus un gravat que el pensament ha imprès. La teva imatge, un altre cop, una seriació per multiplicar-te en mi. Caselles. Finals d'abril. El sol surt i reescalfa els carrers durant el dia, però en passar a l'ombra s'esdevé com una transformació. Baixa de cop la temperatura, com si allí no hagués arribat mai la despesa dels graus. Obagues en la ciutat que amaguen els records de l'hivern. I et falta la jaqueta, l'escalfor d'una nova pell del teu cos. En la meva obaga del pensament que et busca com a les palpentes, el record crea la teva figura, la modela com si fos un escultor que treballa amb l'aire, la imaginació que es connecta en la recerca dels plecs de qualsevol racó on poder gravar, encara que sigui per un instant, la teva mirada abocada en el telescopi dels meus ulls. Ells també et busquen als carrers mig enlluernats, mig enfosquits, com un gran tauler d'escacs, on només em queda un peó per arribar a fer reina. I no hi ha res més. L'esperança de poder atènyer moviment decisiu. I és així com ens movem, a les palpentes,
en els canvis, en la contradicció del fred i la calor, en un immens tauler d'escacs en què mans invisibles ens dirigeixen en una partida poc calculada. I és així com jo intento crear la teva imatge, saltant d'una casella a una altra, en línia recta. I arribaré. Només falta un moviment, el vers. Anys. Passes pels camins que rodegen el centre, aquí hi havia la muralla de defensa. Ara és tota una avinguda d'arbres que et donen la benvinguda com una comitiva que s'ha preparat llargament per a l'ocasió. Durant l'hivern, quan la vegetació dormia sota la capa de la neu glaçada convertida en pista de gel per a passejants fortuïts, perduts enmig de la negra i llarga nit, els arbres adoptaven figures estranyes, apocalíptiques, com vagar en una cova d'incertesa. La incertesa de l'hivern, la incertesa de les passes, la incertesa del cor que batega més ràpid, i els fanals dels carrers, llagrimejant, emmelangien el pensament. També entra en el cicle i no sempre correspon amb l'estació, com ara, pensament d'hivern. I la visió dels altres verds, les branques que s'estiren, fan estiraments per arribar més amunt, i en veus el negatiu, quan tiren avall, flexionen per atrapar-te, igual que en una xarxa. Mires les capçades, abundants com escuma en una banyera, per endinsar-t'hi. Prefereixes posar una barrera. El teu negatiu és el real i la verdor és l'engany. Passeges, t'acompanyen els pensaments d'hivern, els negatius de la primavera, la melangia del canvi, el retorn a aquest punt un altre any. Capsa de sabates. Al fons de la maleta, la capsa de sabates. Plena de papers, records formant una pàtina de realitat que ha deixat d'existir, arraconada. Com els objectes que recullen en viatges per conservar una imatge borrosa. Fotografies que no encaixen en cap pantalla, cap programa les sap llegir, desxifrar, despixelar. S'estenen després del missatge de descodificació. Només colors, com aigua vessada d'un gerro que ja no pot alimentar cap flor. Les capses de sabates són el nostre refugi quan tornem d'un viatge, oberta a intervals cada cop més amplis, amb fronteres que ja no sé distingir en cap mapa, en càpsuls països, les ciutats, un passeig a la vora de qualsevol riu, en el lloc res. M'encapso a mi mateix, en els meus objectes. Quan algú obri la capsa, després de molts anys, hi trobarà les soles desfetes, menjades, els cordons enredats, la llengüeta partida. Fred Mercuri. Sí, això... Exacte, la relació és directa. Pots comentar-ho. I això em va passar amb una lectura a Polònia que un amic poeta va comentar. Encara que això sembli el nom del cantant, és únicament, per desgràcia, només el Mercuri. No? Samozřejmě, ten název originálně, v originále je Fred
Mercury, což vám může evokovat právě jméno známé osobnosti. Takže s tím měli Poláci taky trošku problém, ale ne, znamená to opravdu chladná rtuť. Descobreixo els meus límits en la baixada del Mercuri. En una nit li poden faltar números, encara que caminis i les cases vagin en progressió ascendent. Només he de posar-hi el guió al davant, com diàlegs, com un Scrabble numèric. Però mai no encerto l'exacta definició. És el cos, en la combustió dels darrers esforços, que es veu sorprès per la rigidesa. I els pensaments són bafarades d'un còmic plenes de gel. En entrar en un bar s'aniran desfent, i com en la tinta de la llibreta en què escrius després d'un dia de pluja, i veuràs circular carrers de noms estranys, ciutats vistes desquitllentes i ciutats passejades en tots els seus racons, com el cos que ara descansa al teu costat, indiferent als llocs. Geografies recuperades, rius impetuosos, ponts més antics que la pròpia història. Tot eren aquells glaçons, en els graus del Mercuri, en xifres i ratlles. I només en desfer-se et retornen els límits. No han de prendre cos, sinó perdre'l. Neixo d'aquest aiguabarreig de llengües, ciutats, rius, carrers, fronteres. Carrers, aquest és un cicle de tres carrers de Cracòvia que vaig fer com un diàleg amb un altre poeta polonès. És un cicle de carrers de Cracòvia. Ah, i tot ciclus ulits v Krakově. Que vaig fer en diàleg amb un poeta polonès. Který vedl v rámci dialogu s jedním básníkem polským. Són carrers on jo passejo habitualment. To jsou ulice, po kterých já se normálně procházím. Els dos segons, és dir, el segon i el tercer no tenen tampoc, és més una part més pròpia. Però el primer és el carrer que desemboca en el cementiri jueu. A tady ta ulice ústí do židovského hřbitova. Una cosa que encara em sorprèn és la pèrdua de memòria que es veu també molt a Cracòvia, en el que seria tot el barri jueu, un barri en què precisament no hi ha jueus. Co mě překvapuje, je vlastně ztráta paměti, povědomí o tom, že tam žili Židé v tom té čtvrti. Carrer Miadova a Cracòvia. Només les fulles us parlen, sempre molt baix, per no despertar-vos, i després s'endinsen fins a vosaltres quan la pàtina de la neu, en el seu silenci, toca les hores eternes. Només tardor i hivern per visitar-vos, en les fosques hores d'una humitat densa, quan la frontera entre la llum i la foscor s'enteranyina. Desapareix amb una bufada. Només pedres trobem en aquests carrers desorientats, desitjos que s'acumulen en papers fràgils. En la pluja, les paraules s'estiren i formen un punt d'arribada impossible. Només algú ho recorda, algunes passes que cruixen en les fulles i en la neu, i els guardians corbs que grallen, uns sons que lluiten amb el fred de fora i de dins. Només uns metres ens separen i capes de silenci, neu i fulles, una pètria eternitat. Carrer Świętego Jana a Cracòvia. He agafat un altre camí. El tramvia no acabarà el seu recorregut. Dues parades abans, baixo. Canvia't
tota la perspectiva. Els edificis familiars desapareixen com en una boira espesseïda. Em saluden noves finestres, nous ulls al darrere, l'església silenciosa en aquest matí gèlid. Tots són veus esmorteïdes, acaben de posar els carrers i els netegen a consciència. He triat un altre camí, ara sé que els edificis em parlen també. I no sé si els enyoro jo o ells enyoren les meves passes. Miro aquests nous estranyat. Potser algú també pren la decisió. Ens intercanviem els papers, però les passes ressonen diferents en l'empedrat encara moll. Comencen les finestres a desglaçar-se, surten els dibuixos de petit en passar els dits al fred. Lentament perfilen un destí. Soc jo darrere els vidres, amb 5 anys? Si em miro, no em coneixeré. Agafo massa cares i massa destins. Comença a treure vapor per la boca i esborra. Esborra les passes, esborra els dibuixos, les línies, el destí. Esborra't a tu mateix. Carrer Swakowska a Cracòvia. Penso en els meus familiars en la distància d'aquesta ciutat. Abans uns confins, ara una memòria esquerdada. Penso en els meus amics, aquells que em definien en la meva infantesa, en un poble de pocs carrers que ja no visito mai. I he deixat encara arrels que algú podrà cremar, assecades ja sense aigua. Juntament amb les imatges, les cases deshabitades. On són ara els carrers i els amics? En la meva vida de nòmada involuntari he anat deixant massa llast. El que sembla un pes esdevé més feixuc en llançar-lo. Et deixa profundes les seves petjades, com un os en la neu. En la seva visió es descobreixen totes les pors amagades. Passo per aquest carrer i veig una cara als aparadors, estranya, un conegut que no veus des de fa molt temps. És en la distància que més m'assemblo a vosaltres. L'os no el veiem. Està hivernat, es recull, hivernen també els records sempre latents. Una cara, un llibre, una paraula, una fotografia que surt d'una capsa que transportes arreu, sense saber-ne el motiu. Són antídots que desperten la gana, lluiten amb l'oblit. Ara un altre cicle de ciutats que he visitat però on no he viscut mai. Quan jo dic viure vol dir que hi passo una llarga temporada. A teď bude následovat cyklus o městech, které jsem navštívil. Ciutats sense ciutats. 1. París. He arribat tard. M'han retingut els busos, tramvies, les glaçades carreteres del nord. Després he xerrat amb molts coneguts pel camí. Saps? Jo pensava que arribaria l'hora, però he fet tard. El pas del temps no intensifica l'interès. Esdevé un carrer mullat, després de dies de pluja, brillant i monòton en la seva soledat. I ara puc passejar pels ponts, entrar a boques de metro afamades de gent. El temps enganya la imaginació. I ja que he arribat tard, ara ets com una flassada de retalls oferts per visions, llibres, històries, pel·lícules. Et veig per no veure't, com capes de pintura en parets. He arribat quan ja no es reconeix el color primer. He fet tard. Ets un altre. Ho saps. M'ofereixes nous retalls per a la flassada.
els embastaré. I el temps, aquesta màquina de cosir, farà la resta amb els fils, les puntes, les costures, les bastes llargues com els retards. Per no saber si mai és cap moment propici o un lloc, una ciutat, que hem après a desconèixer molt abans d'arribar-hi. Dos, Vilnius. Quatre carrers, quatre línies al palmell de la mà que em llegeixen en els plecs. Podria agafar aquest plànol de la ciutat i rebregar-lo com un paper i tornar-lo a estendre'l, remarcant els solcs esmolats. Així veig com els poetes aquí presents encara passegen, només pels fulls doblegats per aquesta pell de poema, poma, massa temps al fred. I els edificis, les esglésies, les places desapareixen en la nit com en un llibre infantil. Torna al seu lloc quan l'obres de nou. No ets real, com la llum esmorteïda d'un sol imaginari que fa campana massa dies. A la llista d'assistència només creus i una imatge esborrada en la ment dels companys de geografia. Ets un recorregut en versos de poetes, quatre línies al palmell de la meva memòria. Aquí a Salzburg potser s'ha... Sí, comentar una cosa només... A Cracòvia visc molt a prop de l'hospital on va morir el poeta alemany austríac, Georg Trakl. A v Krakově žijí blízko domu od nemocnice, kde zemřel německý básník Trakl. Però curiosament, quan era una de les fascinacions de jove, vaig visitar Salzburg i no sé per quin motiu, jo no havia retingut que havia nascut allà. Trakl mě fascinoval v mládí a já jsem, když jsem navštívil Salzburg, tak jsem si neuvědomil, že on se tam vlastně narodil. I de cop i volta em trobo amb la casa de, on va néixer Trakl. A najednou jsem narazil na dům, kde se tento spisovatel narodil. I aleshores, en el poema el que configuro és un joc amb el temps, entre el passat i el present, com si fos una anticipació contínua. A právě tady v této básni já si hraji s minulostí a přítomností. I després hi ha una figura que és un cantarano, estudi de Cas Baixa. Sí, és... Je tam potom objevuje se tam taková postava, jakoby figura sekretář stolu ze šuplíky. Que és diguem-ne el lloc que per mi sempre significa casa. Což pro mě vždycky tento nábytek, kus nábytku představuje domov. Tres, Salzburg. Els aparadors amb dolços competeixen amb la capital imperial. Arreu la imatge del compositor que treu els visitants. És hivern i Mozart no m'acompanya a creuar els glaçats carrers, relliscosos com pedres en un riu, però respira alegria en una cercavila en aquest Nadal plena d'una música diferent. La fortalesa, solitària sota aquest cel llagrimós, és la busca que indica un punt cardinal, el lloc on no et pots encaminar. I de sobte una troballa que canvia les direccions apreses, la casa on va néixer Trakl. I el passat canvia el futur d'un hospital per on passes cada dia. A Cracòvia tinc sempre Salzburg, en aquest hospital, una altra busca en la brúixola particular on trobes massa marques. La brúixola del temps i de la geografia, les ratlles de llocs i hores simultànies.
ets a qualsevol ciutat, perquè no has sortit d'aquella habitació en un poble on la foscor s'ensenyoria dels carrers i dels pensaments, d'aquell cantarano on reposen encara els poemes de Tracle. N'has vist els seus llocs, el naixement i la mort. Tot ja era en les pàgines d'aquell llibre. Esperaven la teva tornada. Has marxat lluny per no sortir mai del cantarano que s'obre amb un xerric que és el pes dels records futurs. Quatre. Buenos Aires. Una ciutat és un recull de vidres després d'una trencadissa. S'agafen els fragments i es van col·locant a mesura que apareixen. En surt una imatge que és record present i una tènua, apagada previsió en els nous carrers. Els nous molls, avingudes enormes amb estàtues i cotxes que observen el seu propi ritme. Una ciutat són cruïlles que travessem, aliens al seu significat, al punt de la creu on no sabem tornar. Són fugides arraconades en targetes de memòria que acumulen en excés de fotografies, abocadors, on deixar llasts d'altres ciutats per a un diàleg. Aquí arriba un records, desats al disc dur, on he abocat milers de carrers. Hi veig trossos d'altres llocs, edificis acollidors que em diuen «ets a casa». Però sé que apareix de sobte l'esquerda, la línia que trenca i descompassa el temps. Soc tot d'una, en més d'una ciutat. M'acompanyen els carrers de Madrid, els docks de Manchester, recullo vidres, tots plens d'editades de la ment. En aquest present, la creu de la cruïlla. Cinc. Zagreb. Em va semblar estranyament familiar la primera vegada que et vaig visitar, com una sensació de veure un somni, una imatge sortint entre les bromes d'un altre temps, d'una altra latitud on es desplacen les hores irreals de les nits, com una febrada massa intensa que et retorna les absències a l'escola, en dos temps paral·lels que tenien lloc en la imaginació. Els sons també molt propers, els empels que es trobaven en mi alimentant una altra saba. Però l'empel era en altres llocs i aquí era un record. Un altre cop les fronteres difuses, el fum que omple les imatges que no has viscut mai. No entenia, sinó que intuïa i així em guiava amb suposicions. L'error era la veritat. La veritat, un so molt en la memòria, estranya i familiar, meva i no meva, i en tu, jo i no jo, sense frontera, convertint-me en la meva memòria en tu, en el somni que no era somiat. Si he estat mai en els teus carrers, potser en els que no existien, si he entès cap paraula, era en uns llavis pronunciant una bafarada de buit on podia llegir «Tots acabem empaltats» i les branques barregen records i somnis fent-los reals. Belgrat. Amunt i avall pel mateix carrer, corrues de gent com espelmes col·locades en el sorral. Entro a l'església i no en sé llegir cap imatge. L'iconòstasi és com un mirall, les dues portes com guàrdies de seguretat perquè pugui trobar-me amb la meva imatge, entrada i sortida d'un reflex que projecto en els llums, en el carrer de trànsit dens.
M'hi acosto lent, com els llavis, en passar damunt del cirílic. Acaricien cada signe. El pal de la xi, que direm creu, s'aclava quan vols seure. Et recorda que no hi ha descans, que la recerca d'un sentit és encendre una espelma, clavar-la al sorral, veure com el ble baixa, es consumeix, degota la cera, es desfà com la imatge reflectida entre porta i porta on no tens accés. Entren i surten els fidels, es persignen tres cops i s'afegeixen a les corrues. Clavat com l'espelma a l'església no fas ja cap passa, immòbil davant de les mirades de les imatges. T'escruten i sents un calfred de cera. Regalima, et fons, ets a l'altra banda. Comprens que apagaran el teu ble. Penso ja els dos darrers poemes. Un és un joc també intertextual amb un poema d'Emily Dickinson. A tady ta další básen je taková intertextuální hra Emily Dickinson. Mm-hmm. On faig una espècie de glossa seguint el seu poema una mica. Já učiním takový druh glosy a sleduju tu její báseň. He estat molts anys lluny de casa. La pell ja no els compta. Els dits han resseguit la pols en altres mobles i portes. Els dibuixos marcats manaven a aquesta porta d'aquí, a l'inici. I ara, davant d'ella, el braç s'entumeix, queda rígid pels records inventats. Brollen vers unes habitacions inexistents, coberts com sota una gruixuda capa de neu. M'espanta què hi ha rere la porta. No l'obrirà cap desconegut, ja l'he creat abans. He modelat tots els moviments, els trets, tot ho tinc en mi, desat en una capsa plena d'anys imaginats. No la podré empènyer, la llum no s'esquitllarà per encendre els racons on no he fet lectures, on no he escrit, on no he plorat, on no he estat. Només la il·lumina l'espelma que en mi he encès. Ressegueixo els dibuixos de la pols i aquí no deixen cap rastre. S'esvaneixen a l'acte de la mà. He estat anys lluny de casa. El meu retorn és el tacte dels capcirons en la fusta molla del record fingit. Somnis d'estacions. També ara tots els somnis emmudeixen del pes dels flocs rere la finestra. Vesteixen la nuesa dels arbres que esdevenen reixats per on s'escolen les imatges, el contrast del color com el joc del tres en ratlla. Blanc, neu, negre, arbre. Blanc, neu, negre, corb. Blanc, neu, negre, cel. Dos nivells que se superposen dues capes de supervivència. Al fons, ben endins, els actes latents expectants a la seva hora. Fragments de vidres de vides ennevats i la llum on ens arrelem amb els arbres. El blanc neu contra el negre nit, el blanc neu sobre les ferides de la terra. L'únic consol per als nostres somnis emmudits. Gràcies. Sí. Chvíli počkáme, až nám sejde.
tlumočnice. Tlumočnice. A já bych položila pár otázek Xaviemu. Ty jsi mě řekl, že jsi mládí inklinoval spíše teda k hudbě. Co tě přivedlo k psaní poezie? Byla to až tvoje cesta na východ? Mm-hmm. La primera fascinación sí fue la música pop. Bueno, no pop, era de otro género, pero música popular, para decirlo de alguna manera. En cierta manera, para mí, las letras de algunos de estos cantantes estaban muy cercanas a un cierto tipo de poesía. Ano, můj první zájem byla opravdu hudba. Hudba populární, protože texty některých zpěváků se poezii hodně blížily. Entonces el cambio a la poesía no fue el viaje, este fue ya antes. Y tampoco creo que estuviese demasiado relacionado con la música o con los textos, sino fue un deslumbramiento repentino, podría decir. Přechod, ten můj přechod k poezii se odehrál ještě před mou cestou na východ a myslím si, že to nebylo kvůli hudbě, ale byl to v podstatě takový náhlý záblesk. Evidentemente cuando yo estudiaba, pues conocía lo que hacíamos y me gustaba la poesía que dábamos, todavía se daba poesía en literatura, o todavía se daba literatura. Když jsem studoval, tak jsem měl poezii vždycky rád. Na hodinách literatury tenkrát se ještě poezie hodně vyučovala. Evidentemente tanto de la tradición en lengua catalana como en lengua castellana. Stejně básníky jak katalánské, tak i španělské. Pero fue en un momento determinado cuando leí un libro y cuando leí los poemas de W.H. Auden, Winston Hugh Auden, que fue una auténtica revelación y aquello fue lo que me inclinó después a buscar más en otras tradiciones, donde veía que también podía dar cabida al pensamiento, la poesía. V té době jsem hodně četl básně básníka Odena a díky němu jsem si vlastně uvědomil, že bych mohl hledat dál, mohl bych hledat i poezii v jiných kulturách. Další otázka. Už víc jak 10 let žiješ mimo svoji vlast. Na jedné straně je patrné, že tě život tedy na východě fascinuje, že je inspirací pro tebe. Na druhé straně cítím, že z tvých básních prosvítá jakýsi stesk po domově. Kde je vlastně Xavier Farré doma? Mhm. Uh-huh. La añoranza es un juego literario. Primero. Uh-huh. Ten stesk po domově jenom v podstatě určitě takovým literárním, takovou literární hrou. No puedo decir dónde me siento en casa. En casa, porque para mí la definición de casa es muy amplia en muchos aspectos. Puedo decir en algún momento que mi casa es la lengua. Es decir, cuando oigo mi lengua, mi primera lengua, la lengua de la infancia, el catalán, entonces me siento en casa. No necesito un espacio geográfico. Esta sería una.
Já nevím, já nemůžu přesně říct, kde se cítím být doma, protože pro mě domov je velmi široký pojem, může to znamenat spoustu věcí. Například je to v momentech, kdy slyším svůj rodný jazyk, katalánštinu, takže ten jazyk může být mým domovem, nemusí to být spjaté s nějakým geografickým místem. Después hay muchos otros conceptos que sí también podría ser, por ejemplo, paisaje o una zona geográfica. No obstante, para mí el hecho del concepto de casa ha cambiado tanto que me interesa mucho más el concepto de la extrañeza en casa, la extrañeza en muchos sitios. Může to být ještě spoustu dalších konceptů, jako například příroda nebo okolí. Ale pro mě se ten koncept domova natolik změnil, že mě vlastně to téma stezku po domově velmi zajímá. Un concepto que en esta extrañeza que tengo siempre, por ejemplo, oyendo otra lengua, utilizando otra lengua en el día de cada día, estando en un espacio diferente, para mí no tiene un sentido negativo. También se tiene que tener en cuenta que esta es una lección que yo he tomado y que no es forzada y que entonces puede verse de una manera completamente diferente, con esta perspectiva, podríamos decir, más amable, menos negativa. Ten stesk já zažívám v momentech, kdy slyším jiný jazyk nebo když mluvím jiným jazykem. A vlastně to, že se nacházím na nějakém jiném místě, není negativní, protože já jsem si prožil všechny tyto věci dobrovolně a vidět to z této perspektivy je pro mě pozitivní. Výborně, tak z mé strany je to všechno a já teda předám slovo vám, publiku, jestli máte nějakou otázku. Tak jestli je možné přirovnat literární festival k obloze, kde základ je noc, která drží malá světla hvězd, tak jste pro mě byl jednou z těch maličkých, obrovských, zářivých světů, za což vám děkuju. A když říkáte, že vás zajímají světy, které se z dálky lidem, kteří nemají čas, anebo jejich srdce se ztratilo v noci ve smíru, tak bych měl pro vás pár adres, která by možná stála za vaši návštěvu. Ale to teď ne, to když tak potom někdy později. Abych se dostal k otázce, tak bych chtěl vědět, protože sice v Brně se učí katalánština, ale není tak časté mít možnost se zeptat. Pokud byste položil mapu Španělska na průsvitný papír a byla by tam někde větrná růžice, rozum, cit, romantika, pragmatismus, ironie, laskavost, melancholie, ohnivá cholerika, kde by na této mapě bylo Katalánsko a co si myslí Katalánci o sobě, ale nic o to stavu k Evropě, nic o stavu k jiným místům a krajům, ale jednoslovně v několika slovech, co si myslí Katalánci o své povaze. Děkuju. Tak
cinta de sí, solo los catalanes así mismo. Yo comentaría que el hecho de ver a intentar ver a alguien, ya no digamos a un pueblo, que es una cosa muy etérea, desde el absoluto, sin tener en cuenta nada más, lo veo muy difícil. Snažit se podívat a vidět někoho, a to ne, bez toho, aniž bych mluvil o národu jako o celku, tak by to velice složité. Porque necesitamos unos puntos, en este caso podríamos necesitar unos puntos de referencia. En cualquier caso, yo no sé cómo podríamos definir o cómo se puede definir a los cómo se puede definir un pueblo. En el fondo, esta es una cuestión que yo me planteo continuamente en la escritura. El hecho de que el sentimiento del pueblo es un concepto plenamente romántico, romántico en el sentido de movimiento, siglo XIX. Y para mí es uno de los cambios en los que todavía estamos influenciados, todavía estamos dentro de esto. Uno de los cambios quizá más perniciosos en la historia cultural. Aparte de que tenga elementos positivos, claro. Vždycky, aby jsme mohli něco takového říct, tak k tomu potřebujeme nějaký referenční bod. A jak vůbec můžeme definovat národ? Já se na tohle často ptám, když píšu, protože pojem národa je pojem romantický a jsme zažili určité změny a pořád jsme v tom procesu hledání. No fondo, cuando empezamos a decir que son X o Y, o decimos diferentes calificativos, estamos utilizando una serie de clichés. Y es un aspecto del que yo quisiera huir completamente. Yo no puedo decir cómo son, en este caso los catalanes, porque me preguntan sobre los catalanes, pero cómo son los demás. Yo sé cómo, ni tampoco eso, ni siquiera esto, ni sé cómo soy yo. No puedo definir a los demás. Lo que creo interesante es esta búsqueda, pero no de definición, sino de intentar encontrar un espacio, un lugar. Je velmi těžké říct pro mě, jestli jsou takový nebo makový. A v podstatě vždycky, když se snažíme něco takového říct, tak dospějeme ke kliše a já bych se tomuhle chtěl vyhnout. Já nemůžu říct, jaký jsou, protože já nemůžu ani říct, jaký jsem já. A tak je velmi, velmi složité takovýmto způsobem definovat ostatní, ale samozřejmě to hledání je zajímavé. Por otra parte, para mí el punto principal, el punto fundamental siempre es la lengua. Yo me defino a través de mi lengua. Pero una lengua no crea una nación. No es una nación. Hay naciones que tienen su lengua propia, hay naciones que no la tienen. Lo que hace esta lengua es unirme a una comunidad y también unirme a una manera, tal vez, de representar el mundo. Pro mě tím základním bodem je jazyk. Já jsem jazyk. A jazyk jako takový netvoří národ, protože ne každý národ má svůj jazyk, ale pro mě je to něco, co mě spojuje s tou komunitou a s určitým způsobem vidění světa. Tak ještě nějaká otázka? Dobrý večer. V průběhu měsíce už jsme několikrát slyšeli, že katalánští autoři překládají svá díla do španělštiny.
Existuje i překladatelský protiproud? Jsou španělsky psaná díla překládána do katalánštiny? Nebo je to považováno za nadbytečné, jelikož katalánci si můžou španělskou literaturu přečíst v originále? A dále mě zajímalo, jak široká je překladatelská obec v Katalánsku. Jestli je soběstačná, anebo využívá vlastně španělskou překladovou literaturu jakožto základ a samé takovým bonusem, či jak to říci. Děkuji. En cuanto a la primera, si se traduce literatura española o en lengua española al catalán, se traduce. Hubo una época en que se traducían algunos autores y creo que era más, en mi opinión, era más por un ejercicio literario de los propios autores. Porque, como bien ha comentado, no necesitamos que se traduzcan. Entonces, como que no necesitamos que se traduzcan y, en el fondo, yo soy partidario también de leer siempre en original, cuando se puede y cuando se sabe. Co se týče té první otázky toho překladu španělských psaných děl do katalánštiny, tak v určitém období se někteří autoři překládali, ale já si myslím, že to bylo spíš jen takové literární cvičení, protože, jak jste zmínil, my to vlastně nepotřebujeme a já sám jsem například zastáncem toho číst díla v originále. Pero en cualquier caso, bueno, hubo esta época. Ahora se traduce realmente muy poco por este mismo motivo, porque no existe esta necesidad. Pero sí que hay un fenómeno bastante curioso, que es que hay algunos bestsellers que sí se han traducido en los últimos años al catalán. Y eso puede tener muchas lecturas. Puede tener la lectura también como ejercicio por parte del traductor, pero también se puede ver de manera que se crea un público lector también en catalán, porque es una de las pequeñas deficiencias que tenemos o que existen todavía, que tenga acceso a cualquier tipo de literatura, ¿no? Y esto puede ser en este sentido positivo. Dnes už se toto děje málo, že by se prováděly ty překlady v podstatě ze stejného důvodu, protože to není potřeba, ale myslím si, že vznikl určitý fenomén to překládání bestsellerů, překládání do katalánštiny a můžeme v tom vidět spoustu významů, buď to může být již to zmiňované literární cvičení, anebo také to, že vzniká nebo existuje čtenářská obec čtenářů v katalánštině, aby právě tito čtenáři měli k těm dílům přístup v podstatě ve svém rodném jazyce. Bueno, en cuanto a la segunda pregunta, si hay suficientes traductores a catalán, seguramente encontraríamos alguna lengua que sería difícil, pero como en cualquier otra lengua también lo encontraríamos para traducir al castellano. Yo creo que sí, es decir, hay muchos traductores al catalán y traductores excelentes una gran ya variabilidad de una gran extensión de,
de lenguas, muchas lenguas. Entonces sí tenemos un mercado como en cualquier, en el fondo es como cualquier otro mercado. El problema no está en que sí existen, porque ya he dicho, sí existen los traductores y excelentes traductores, pero más está el problema en las exigencias del mercado. Si estos traductores, por ejemplo, de lenguas de las que se traduce mucho menos en general, pueden vivir de la traducción, entonces ya es otra cuestión, ya es mucho más difícil contestarlo y seguramente la respuesta sería negativa. No obstante, sí que hay grandes traductores. Y también otro fenómeno es que actualmente ya no es necesario pasar por una tercera lengua para traducir autores del ruso, del polaco, por ejemplo, ¿no? Del chino. A co se týče té druhé otázky, jestli je ta katalánská překladatelská obec soběstačná, tak ano. Je to... můžu říct, že je spoustu skvělých katalánských překladatelů a že i ten záběr je široký, že samozřejmě vždycky tak jako u jakéhokoliv jiného jazyka se může objevit některý minoritní nebo jazyk, ze kterého je těžké překládat, nebo nemá tolik překladatelů, ale náš trh je stejný jako kterýkoliv jiný. A tou otázkou však je, jestli si to ten trh žádá, ty překlady. A protože pokud obecně je to jazyk minoritní, ze kterého je těžké překládat, tak je otázka, jestli vůbec z toho ten překladatel může žít. A dalším fenoménem vlastně dnes je i to, že už nepotřebujeme překládat skrze třetí jazyk, tak jak tomu bylo dřív, například ruské, polské nebo čínské literatury. Tak bohužel náš čas se již nachýlil. Pardon. Já děkuji našemu hostu za to, že přijel. A pokud jste si oblíbili spisovatele píšící v katalánštině, tak já vás zvu ve čtvrtek na majorského spisovatele Sebastiana Alsamoru a přeji vám tady příjemný večer. Pongo un nombre. Robert. Grande? Toda? Ah, sí, bueno. Gracias. Email? And I proved to get information on the internet. When he was born, but everywhere is only era. And on month and the day is not there. So can you write me your month and the day of your birthday? Thanks. Gracias. Mm-hmm. Ah, claro, pero solamente, yes, it's only the year. And I don't know if is it typical for Spanish countries, nations. Only the year, not the month or the because day. Because here, each book usually. You have every, all. Every time, when is it normal book? Uh-huh. Every time is written also month and day and. It's not usual in Spain. Okay. So maybe I will write something about special places which can be very deep for your inspiration if you will. You can write. Okay, thank you. Good evening.
Oh, that's strange. Yeah, I didn't know that. Yeah. So thank you. Thank you very much. Magige. Magige. Para Magda. But it's Czech or the Yes. It's like the city in Poland. Yeah. Przemysl. And the Czech kings from the Aha, yeah. Aha. Uh-huh. John or Jan? Jan. Aha. The problem is because I am not Czech, I am Moravian. We are not recognized, so it is Aha. a little different situation. But my own problem is that if you will tell me Bavaria, I can feel something. Yes. But Hessen is for me another country, and okay, Frankfurt am Main, airport, mm-hmm. but and books. But practically, what is real Hessen, I don't know. And if I will, if you will tell me Catalonia, okay, Barcelona, Graves, your language, mm-hmm. Some separatists, success, what is about economy, culture, beautiful language between Spanish, and Occitan, mm-hmm, maybe, mm-hmm. And Gaudi. But what is the meaning? Maybe not reality, but what is romantic meaning? What is typical for? This is the construction of the history. Yes, but I now not this your construct. So Spain, flamenco, okay. French people, kitchen. Romanticism. Maybe we don't. Catalonia, I don't know. No, we don't want that. Maybe we don't need that. It was very nice. Thank you. Okay. Thank you.